Molt bé, doncs moltes gràcies, vicepresident, i agrair la compareixença a la senyora Pintó de Pimec, el senyor Pintó de Pimec i la senyora Gratacós de la Cambra. També saludar i agrair la presència a l'alcalde de Manresa, el senyor Marc Aloi, el president del Consell Comarcal, Eloi Hernández, el cap de llista de Junts per Catalunya a Manresa, el senyor Ramon Bacardit, i a les entitats que avui sou presents, el Col·legi d'Arquitectes, Xarxa 7 i Plataforma Només Morts a la C55, ja vau comparèixer fa pocs dies, també representeu la Federació Associació de Veïns, i d'alguna manera em faig meves les paraules que deia la senyora Gratacós, en el sentit que realment a vegades aquí debatem altres projectes d'infraestructures que no tenen aquesta unitat en el territori. Per tant, això al Parlament hem de ser molt conscients que hi ha una demanda que ve d'anys. De fet, una C55 que ja fa més de 25 anys, com heu dit, es va votar per unanimitat que es fes el desdoblament, el 2+2 aquí al Parlament, i resulta que des d'aquesta data que es va fer fa 25 anys, doncs les comarques del Bages, el Berguedà, el Solsonès han crescut més d'un 30% de població. Per tant, si en aquell moment ja era necessari, imaginem-nos com no ho ha de ser ara, no? I des de llavors hi ha hagut multitud d'iniciatives parlamentàries en les quals els diferents partits polítics s'han anat mostrant a favor. Per tant, si entitats i partits polítics, en principi, hi ha aquesta unitat, no s'entendria per què no això hem de tirar-ho endavant. Una carretera, la C55, que provoca constantment retencions, incidències, heu donat dades d'accidents i, per tant, com a Junts per Catalunya ens posicionem absolutament a favor que hi hagi aquest desdoblament entre Abrera i Manresa. També la problemàtica que hi ha al nord de Manresa, com a mínim diem el 2+1 que s'ha de fer entre Manresa i Callús, i de fet els números en aquest tram de 30 quilòmetres d'Abrera a Manresa ho demostren. Heu parlat de 32.000 vehicles dia de mitjana en puntes entre Castellgalí i Manresa de 40.000, per tant molt per sobre dels 20.000 que serien el llindar màxim que se sol considerar per carreteres de menor capacitat. També crec que no s'ha dit, hi ha un 15% de vehicles pesants, que això és pràcticament el doble del que es considera habitual, i tot plegat acaba afectant a uns 16 milions d'usuaris. Jo us voldria plantejar 3 preguntes, de fet una ja l'heu respost, però en tot cas, els trams 2+1, nosaltres així ho considerem i ho heu dit, no són una solució, ni els que s'han fet ni els que hi ha previstos, i de fet no té sentit perquè els aforaments demostren que els trànsits són realment simètrics, per tant no té sentit parlar d'un 2+1. Tot i així, veiem que el govern, en els estudis que estan redactant en curs, segueix plantejant alternatives 2+1. Jo voldria que us referméssiu una mica en aquest sentit de si creieu que té alguna mena de sentit que se segueixin estudiant opcions 2+1 i que siguin en determinats trams, i també demanar-vos que ens consta que la consellera i el seu equip es van comprometre a presentar-vos l'estudi informatiu d'alternatives del tram més afectat abans del 30 de juny, som ja pràcticament a mitjans de juny, saber si heu tingut alguna notícia al respecte d'aquesta presentació que us han de fer d'aquest estudi informatiu. Gràcies. Agrairia respostes breus, però tinc més preguntes. Avui és un format nou, com us ha explicat molt bé el vicepresident. Gràcies. Nosaltres el 2+1, diguem-ne, no som tècnics, ni l'Esteve ni jo, per tant entenem que en un estudi informatiu s'han d'estudiar totes les possibilitats, encara que evidentment la plataforma només demana el 2+2, tot i que a vegades poder no hem donat aquest missatge tan clar, però ara ja fa temps, des de la conselleria li hem manifestat que volem aquest 2+2 fins a la C58. En quant al tema de si tenim data perquè ens presentin aquest estudi informatiu, la veritat és que no. I estem a 11 de juny, venen dates complexes, el juliol esperem que no sigui, però sí que es va comprometre des de la conselleria, i així es va manifestar, i en algunes notícies inclús del diari local o intercomarcal, que és el Regió 7, que abans del 30 de juny aquest estudi estaria fet. Esperem rebre notícies en breu, perquè les agendes tampoc són fàcils, ni les de la conselleria ni les nostres pròpies, però confiem que serà així, i per tant, però a dia d'avui, si la resposta a dia d'avui no tenim encara cap data. Perfecte. Si em permets, només volia afegir que nosaltres, com a plataforma, anàvem fent accions, manifestos per posicionar el govern a favor de fer el 2+2, i fins que farà uns 4 o 5 mesos va ser quan la consellera ens va dir: escolta, parem-ho, anem a fer un estudi del 2+1 i 2+2 pels dos costats del riu, per tant posem sobre la taula la viabilitat d'aquests estudis per veure què més ens interessa. També ella va reconèixer, la consellera va reconèixer que el traspàs cap a la C16 que esperaven no es va
no es va traspassar els vehicles que s'esperaven, per tant ja focalitzaven una mica cap a una solució que enfocava possiblement cap al 2+2, però que es posaria sobre la taula aquests estudis, en aquestes dades que hem parlat, i que estem pendents de rebre-les, però que bé, amb aquesta nosaltres ja hem vingut aquí perquè hem demanat hora per conscienciar la part política, però estem a l'espera d'aquest estudi. Perfecte, us agraeixo la resposta. Precisament en aquest sentit del possible traspàs, i aquí considera que la C16 B40 podria ser una alternativa. Nosaltres clarament el que diem és que és una via complementària per una alternativa perquè resol geogràficament desplaçaments diferents. La C55 va a l'àrea metropolitana de Barcelona Sud i en canvi la C16 en tot cas pot resoldre un altre tipus de desplaçaments i en la línia del que deia vostè, el senyor Pintó, de fet, amb les bonificacions que hi va haver-hi de peatges el 4 de novembre, s'ha vist que hi ha hagut un traspàs només de 2.600 vehicles. Això vol dir que si estem amb unes mitjanes de 32.000, estem molt lluny de poder arribar als 20.000 que podrien justificar d'alguna manera un 2+1. Per tant, clarament, l'opció és el 2+2. I en aquest sentit, i sobretot pensant en la competitivitat, en l'afectació econòmica, jo us volia demanar, però ho heu contestat molt bé, la senyora Gratacós, que igual com PIMEC va estudiar, de fet, la cambra va estudiar que les afectacions de Rodalies representaven 120.000 jornades de treball perdudes a l'any i PIMEC va dir que eren uns 3,2 milions d'euros de productivitat perduda al dia. Us volia demanar si teniu aquests números fets. He vist que sí, la senyora Gratacós ens ha parlat d'aquestes 1.650.000 hores l'any que acaben representant 40 milions d'euros l'any només amb el que és viatgers, llavors hi ha tot el trànsit de camions. Aquests 40 milions d'euros l'any veig que són 110.000, feia els números, 110.000 euros al dia que es perden de productivitat, per comparar-ho amb Rodalies, que eren aquests 3,2 milions. Jo crec que és molt important fer aquests números, traslladar-los, perquè a vegades sembla que parlem de retencions, d'incidències, però si podem donar aquesta traducció amb el que representa realment en termes econòmics, accidents evidentment també, però en termes econòmics crec que serveix molt per sensibilitzar. Per tant, aquesta pregunta ja no els hi faria, sí que els hi faria la tercera. Tot això no treu, i nosaltres ho defensem, que és que evidentment que complementàriament a això s'ha de millorar el servei de transport públic, d'autobús, també de ferrocarril. Ja sé que estem parlant d'un eix que és nord-sud, però els hi preguntaré, aprofitant que els tinc aquí, per un eix que és oest-est, com és l'eix transversal ferroviari, que indirectament, si poguessin portar mercaderies cap a, per exemple, una hipotètica estació de mercaderies de Girona, intermodal, doncs també ens podria ajudar. Voldria saber el seu posicionament pel que fa a això, l'eix transversal ferroviari, com una pregunta, diguem-ne, anexa, aprofitant que són aquí. I moltes gràcies. Jo sí que us ho demanaré brevetat en la resposta per intentar acotar els temps. Evidentment, des del punt de vista que representem nosaltres, tot el que sigui mobilitat, tant de transport com de mercaderies, per vies ferroviàries, benvinguda sigui. El que passa que no l'entrem en aquest debat perquè està bé l'eix transversal, però nosaltres tenim un R4, al final de l'R4, i ja no parlaria tampoc de l'eficiència d'aquest recorregut, doncs em sembla que per no barrejar. Però, evidentment, tot el que sigui moviment de mercaderies i de persones per vies ferroviàries seria el més eficient, sí. Gràcies. Moltes gràcies.